Els cors infantils dels centres d'educació primària i secundària i de les escoles de música de Sant Cugat han tornat a fer sonar les seves nadales als carrers de Sant Cugat. Una cantada que aquest any s'ha obert també a cors d'adults i que van actuar a diferents punts de la ciutat en un recorregut que les va portar fins a l'escenari de la plaça de Barcelona. Enguany tenim 10 corals que participen en aquesta nova edició, molts nens i nenes. També tenim una nova coral de Sant Cugat del Vallès que participarà amb nosaltres, una coral d'adults, que és la coral Backline, perquè estem obrint la participació a tot tipus de corals. Jo volia agrair doncs, a la Gemma Navarra, a l'Escola Fusió de Música, a Sant Cugat Comerç, que un any més mantinguin aquesta tradició d'aquesta cantada per arreu dels carrers del centre, davant dels comerços de la ciutat, per cantar Nadales per tots vosaltres. Públic i famílies van poder gaudir de les actuacions dels cors infantils i jove de l'Escola Fusió Música i Dansa, de les escoles Ricomà, Magnolia, Nota de Pas Backline i els de l'Escola de Música Municipal Victòria dels Àngels. L'Escola Fusió Música i Dansa i Sant Cugat Comerç han estat els encarregats un any més d'organitzar aquestes tradicionals Nadales al carrer, que Televisió Sant Cugat us oferirà durant aquestes festes dins de la seva programació especial de Nadal. Jingle, jingle, jingle bells. Jingle, jingle, jingle bells. Jingle, jingle.